Anem a fer el dibuix que teniu aquí representat amb sistema utilitzant el programa LibreCAD. Per la qual cosa ens diuen que hem de representar amb sistema dièdric les tres vistes principals, alçat, planta, perfil, i que hem de representar també la perspectiva isomètrica. I ho farem sense utilitzar ni cotes polars, ni cotes absolutes, ni coordenades polars, ni coordenades absolutes, ni coordenades relatives. Per fer-ho, heu de seguir el següent procediment. Obriríem el LibreCAD, primer de tot tenim molt clar el dibuix que hem de fer. Això fa 40, 40, 20, que les vistes són, vista des d'aquí seria l'alçat, seria aquesta, veiem el que està en vermell, en dues dimensions, vista des d'aquí veuríem això i això, i vista de dalt veuríem això i això, i també veuríem aquesta part d'aquí, que seria una part que la veiem tant amb l'alçat com la planta. Llavors anem a crear un fitxer nou, i dins del nou hem de mirar que ens surt aquí les capes, la llista de capes. Si no ens surt, anem amb aquesta icona i la activem. Mirem que estigui aquí la llista de capes i crearem tres capes, que són les següents. Una que es dirà DE, d'acord, una altra que es dirà ISO i una altra que es dirà COTES. O COT. COT. I d'acord. Ens anem al dièdric, que és la primera capa amb la qual treballarem. Li canviem els atributs, és a dir, anem aquí i li diem que el gruix, perquè pugueu veure bé el que estic fent, serà d'un mil·límetre. I d'acord. Anem a començar aquest dibuix d'aquí amb perspectiva. Per fer-ho hem d'anar a opcions del dibuix, preferències del dibuix actual, i dins de preferències del dibuix actual anem a quadrícula i seleccionem quadrícula isomètrica. I d'acord. Ja tenim la quadrícula isomètrica que es veurà a la pantalla. Llavors, per entendre'ns, cada puntet són 10 mil·límetres i cada quadrat de 10 puntets seria equivalent a 100 mil·límetres. I per tant, cada un d'aquests representa 10 mil·límetres, vol dir que representa un centímetre. Anem aquí a l'eina de dibuix dos punts i començaríem marcant qualsevol punt. Tenim això activat i activada la rejilla, la quadrícula, i marquem 1, 2, 3, 4. I ara 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Venim de nou aquí, marquem, puixem cap a dalt, marquem, això està malament, ja em sembla equivocat, control Z, i llavors el que tornem a fer és dibuixar dos punts, agafem aquest punt d'aquí, aquí, vinc aquí, baixo a baix, clico aquí, clico aquí, ara vinc fins aquí, tecla escape, agafo aquest punt, i ja tinc el dibuix amb perspectiva isomètrica. Ara me'n vaig a la capa dièdric. Bueno, en realitat m'he equivocat. És igual, aquesta li direm ISO, serà l'altra. I me'n vaig a l'altra capa, que en realitat se tindria que dir, li canviarem el nom, després posteriorment li podem canviar el nom i dir-li que aquesta seria DIE. I l'altra serà la D, que és la que estic ara, i aquesta d'aquí li direm ISO. I d'acord. Molt bé. Ara estic, aquesta seria la capa d'isomètrica i vaig a la capa de dièdric. El primer que faré serà anar a opcions, preferències del dibuix actual, i ara li dic que la quadrícula la vull ortogonal. D'acord. I vaig a començar a dibuixar el que és el dibuix amb les vistes. Començo en qualsevol punt, 1, 2, 3, 4, puixo cap a dalt, que són 4, vaig cap allà, que són 4, vaig cap aquí, agafo a 2, me situo 1, 2, ja m'he equivocat, això ara vull anar ràpid, a vegades tornem-hi, comencem, dos punts, seria 1, 2, 3, 4,
Dos, tres, quatre. Marco, un, dos, tres, quatre. Quan dic marco és prem el botó esquerre del ratolí. Marco, marco. Vinga, aquí al mig. Marco, marco. Em situo. Tecla escape, em situo aquí. Marco, marco. I això seria, aquesta seria la vista amb d'alçat. Perquè ho veieu, es pugui veure millor, vaig a fer-ho més que el gruix també sigui d'un mil·límetre. Vinc aquí i li dic que un mil·límetre. I d'acord. Ara, un, dos, tres, marco. Un, dos, tres, quatre, marco. Puxo dos, marco. Puxo dos, marco. Puxo cap aquí, marco. Puxo cap, baixo cap aquí, marco. Marco, marco. Aquest seria el perfil. Ara, tecla escape, 1, 2, 3, marco, marco, ara estic fent vista des de dalt, marco, marco, vinc aquí, marco, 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 marco. Ara ja tinc les tres vistes. Ara em tocaria acotar. Per acotar era posar les mides mínimes, però que m'indiquin que pugui construir la peça i saber les mides. Per tant, vinga, horitzontal, vaig a marcar aquesta, aquesta, i la puxo 10. Marco aquesta i la poso a la mateixa alçada. I ja de pas, marco aquesta i seguint la normativa la poso per damunt de les dues inferiors. I ara vaig a marcar, per exemple, aquesta d'aquí i seria en vertical. Marco aquesta, que seria 20, marco aquesta, que seria 20, i com podeu observar, em surten els números amb molts decimals. I a mi m'interessa que en surti, com que estic treballant en mil·límetres, que no surtin decimals, d'acord amb la normativa. Vinc aquí, vaig a cotes, i aquí li dic que no vull decimals. Cas que els números us surtin molt grans o molt petits, aneu a opcions, preferències del dibuix actual, i l'alçada del text la poseu en la mida que vosaltres considereu que és la correcta en quant a dimensions dels números. Acte seguit, anem a veure com quedaria això si el tinc d'imprimir. Previsualització de la impressió, ho poso a escala USU i centraré el full. Recordant sempre que aquí tinc de deixar un marge de 2. Si us hi fixeu, aquesta peça està molt desplaçada, la posarem cap aquí sota, perquè el dibuix quedi ben centrat en el dibuix, recordant que aquí van els dos forats. I per tant, torno on està el dibuix, vinc a Petura nou previsualització, desactivo el forçat de punts i me'n vaig, agafo el ratolí i selecciono la peça que jo vull moure. Un cop seleccionada, apreto la tecla Control X. Marco un punt de referència, prèviament l'indico que agafi un punt final de qualsevol entitat i posteriorment això ho desactivo, aprem Control V baixa i poso el dibuix allí on considero que quedarà millor de cara a la presentació impresa. Anem a veure com queda. Que seria anar a fitxer, previsualització de la impressió. Ara posem a escala USU. Centro el full, recordant que aquí van 2 centímetres i la resta són marges d'un centímetre i que aquí baix anirà el que és el queixatí. Per tant, més o menys el dibuix m'hauria de quedar així. Com podeu veure, la representació és perfecta. Un mode d'anar ràpid en fent els dibuixos amb el programa LibreCAD.